El camió! El José! Des de sempre, des de molt petits, ens havia agradat i ens havia fet gràcia i obríem les portes i recollíem els caramels. Per tant, doncs això ha anat seguint i crec que les coses de la tradició de la societat civil, crec que és que per això perduren les coses, no? Perquè es passa de pares a fills. M'agrada molt Sant Mari. M'ho passo superbé i m'encanta tirar caramels. Llavors, seguríssim que ho seguiré fent. És com una festa que fa feliç a la gent, perquè tant com si tires caramels com si reculls, doncs et fa molta gràcia. Heu vist quan passàvem per allà al carrer Arimon la cara d'aquells marrecs, mirant quan li cau el grapat de caramels i no saben on estan. Això des de l'ú no es paguen calés, encara que ens costi calés. Per això val la pena ser Romeu de Sant Marí. Ens heu portat amb els nostres carrers i les nostres places l'alegria de Sant Medí, l'alegria dels caramels, l'alegria dels nens i nenes, dels adults i dels més grans. Visca Sant Medí! Visca!